Bueno, doncs vinga, que l'Òscar hi va, tu. S'hi ha llançat el tio, eh? Bueno, l'Òscar se m'ha fotut de cap. Bueno, a veure, tampoc ha sigut un... Sí, ha sigut de cap. Sí. M'ha relliscat el peu esquerre, he anat a posar el dret també m'ha relliscat, m'he tirat cap aquí. Que porta, bueno, el braç no s'ha fet gaire cosa. I aquí ja veieu, m'he fotut un trep aquí i sembla ser... Nosaltres estem a 2.200. Aquí darrere meu, al Mont Casbec, més de 5.000 metres, que és una passada. Hem trobat a dos tios, un de Sòria i un de Madrid, han estat 3 dies i finalment no han pogut fer cim, que s'han quedat a 100 metres. Es veu que hi havia una clapa de gel, perquè era un color molt transparent, que no podien. Ells portaven de tot, però es veu que els ha fet por que es pogués trencar i no han arribat al cim. O sigui, imagineu-vos la dificultat d'aquesta zona. I, a l'altra banda, la Gergeti Charge. Com podeu veure, demà, a veure si puc fer un dron, anirem després a dormir allà, perquè això està xulíssim. Tenim la Quimeta, aquí darrere meu veieu el panorama i aquí teniu al meu darrere l'ermita aquesta, que és molt bonica. Ja són les 7 de la tarda i aquí no queda ni Cristo. Ara ens anem a fer el sopar i aquí veieu la Noe. Aquí us ensenyo una miqueta la nostra vida. Una vegada entrem a la caravana. I res, Noé, què ens faràs de sopar avui? Què em faràs tu de sopar a mi? Jo, un pa amb tomàca amb una miqueta d'uns embotits que vam comprar i una mica d'ou, i això serà el sopar que farem avui, perquè tu ja saps que el sopar el faig jo. Quina mentida més grossa! Però qui renta els plats? Això sí, home, a veure, només faltaria. Mitat, no? 50-50, xecs, nosaltres fem 50-50. Bon dia, família! Ens hem aixecat aquí, com podeu veure. Increïble, tot de muntanyes, és una autèntica passada. Però què ens va passar ahir? Nosaltres vam arribar, vam acampar allà al fons, i al cap de... quan eren les 7, o 7 i mitja, nosaltres ja estàvem en pijama. Resulta que apareixen, no sé si ho veieu, uns imbècils que van amb unes tendes de campanya. Una noia i 2 nois. Doncs els tios apareixen i resulta que se posen allí a 3 metres nostres. Jo vaig sortir i els vaig dir, escolta, cal que et poseu tan a prop. Més que res, que veieu, o sigui, veieu l'entorn. O sigui, això pots acampar allà on tu vulguis. A tot arreu. I el tio em va dir que és que, clar, és que ells venien cada any, que no patíssim, que ells no feien soroll i que eren gent molt tranquil·la i tal i qual, i que es posaven aquí.
I jo dic, ja, bueno, però... o sigui, és que teniu tot l'espai del món, podeu acampar on vulgueu. I justament us poseu al costat nostre. No, no pateixis, que nosaltres no farem soroll. El vaig engegar a la merda, evidentment, i vam agafar el cotxe i vam venir aquí. Que estem a què? A 200 metres o així. És que jo, a vegades, flipo, tios. La millor decisió que vam prendre és marxar d'allí, devem ser antisocials. Bueno, la qüestió. Hem dormit molt bé. Avui farem una excursió a la vall de Trusso. És una vall que ens han recomanat perquè hi ha alguns poblets semiabandonats. Bueno, és una excursió que podem fer 2 hores, 3 hores, 4 hores, les que vulguem, pràcticament fins a la frontera amb una regió que es diu Ossètia del Sud. Aquesta regió té una història molt curiosa, i és que a l'any 2008, si no m'equivoco, va passar a ser part de Rússia. Va ser una guerra en què ells es volien declarar independents i no el reconeix ningú, només el reconeix Rússia. I què passa? Doncs que ara tu no pots creuar la frontera per aquella zona, no et segellen el visat de com has sortit. Llavors, no passa res si surts, però el problema és si vols tornar a entrar. Evidentment, no es poden veure, hi ha una tensió bastant gran, però sembla ser que ara les coses estan bastant tranquil·les. Nosaltres travessarem a Rússia per la frontera normal. Avui l'heu de felicitar, que és el seu aniversari. Bueno, no cal. Ja... No cal. Són molts, ja. Quan un ne fa tants, de veritat que la il·lusió que tinc de fer anys... És arribar a la caminada al final bé, no? Exacte. A la vall de Trusso ha sigut molt xula. Sobretot el que ens ha agradat més són aquelles bombolletes que sortien dels tolls. Això ho he de mirar a veure què és, perquè no sabem si són fonts sulfuroses o fonts termals. Una cosa està clara, l'aigua surt freda, però fa pudor d'ous podrits, amb la qual deu ser sulfurosa. Us ho diguen quan ho sàpiga. Vale? Es veu que és el CO2, o sigui, és com aigua carbonatada. Hi ha de diferents tipus. N'hi ha unes que són de minerals de travertí i hi ha unes altres que són de ferro, per això els diferents colors. I les de ferro són de color taronja, però taronja fosforito. Aquest és un canal didàctic. No us penseu que aquí veniu a viatjar i punto. No, no. Aquí us ensenyarem cosetes. La qüestió és entretenir. Doncs ja veieu, aquí al darrere les muntanyetes, aquí darrere la Quima, i tot és pau, tranquil·litat. Els ocells canten a la vall d'Esnó. Un lloc que ja veieu, superguapo. Mira quina acampada que farem avui de muerte. Però us vull explicar una coseta que ens molesta molt. I quina és aquesta coseta? Es preguntareu. Doncs us la vaig explicar ara mateix. Perquè nosaltres anem a acampar cada dia, absolutament cada dia. I us hem de dir que les nostres necessitats a vegades les fem dins el vàter i a vegades les fem fora, en llocs com aquests. T'amagues, te poses darrere d'un matoll d'aquests, i és ben facilet. No hi ha cap problema. Però veieu el problema quin és? Que hi ha gent que utilitza
Això. Aquestes merdes. I això és el que ens molesta. No que les utilitzin. Nosaltres també utilitzem paper de vàter. Però el que fem amb el paper de vàter és que l'agafem i el posem a la nostra brosseta. I de la brosseta el tirem al container. És molt fàcil. No té cap dificultat. O sigui, te rentes, pam, i a la brossa. Punto i final. Demà anirem a Juta. Juta té dues dificultats. Una, que la carretera sembla ser que està tallada per una esllavissada de fa 4 mesos, però aquests senyors georgians es veu que no han tingut temps d'anar a treure la terra d'allà i no es pot passar, però això ja ho veurem. I dos, que la caminada que hi ha és bastant exigent. És bastant exigent perquè hi ha molt de pendent, hi ha neu, no sé fins a quin punt, hi ha fang, no sé fins a quin punt, però això us ho explicarem demà. De moment ara vaig a celebrar el meu 52è aniversari amb una ampolla de vi georgià. Gràcies a tots i fins demà. Hem arribat al lloc més llunyà que es podia arribar, perquè les esllavissades no estan arreglades. Aquí teniu el rètol, que ja estava baix, però no li hem fet cas, però aquí ja sí, la carretera aquesta, la pista, fa molta por, perquè hi ha llocs on és molt estretet. Hem sortit del pàrquing i al cap de res, 50 metres, veieu com està això? Està super assegurat, però veig perill constant. El més xungo de tot és que més endavant, que ara us ho ensenyo, encara està pitjor. A uns 100 metres, 200 metres, veig que hi ha uns cotxes allí parats, veig que hi ha un taxi, que jo crec que arriba fins a Juta. Realment està ple de senyals on posa que està prohibit de passar. Allà veus una prohibició i dius, bueno, aquí paro. Nosaltres ens hem saltat una, però ja la segona ens ha fet cosa. Hem vist cotxes aparcats aquí, doncs ja ho veieu. Aquest és el caminet que hi ha. Allà al darrere ja veieu els cotxes. Jo ho veig complicat, veig que pot caure en qualsevol moment i hem fet molt bé de parar on havíem de parar. I ara comencem la ruta a veure fins on arribem. Doncs senyors, ens l'han fotut doblegada. I per què? Doncs perquè ja ho veieu. Mireu com és aquesta carretera, senyors. Aquesta pista no té cap dificultat. Han posat allí un rètol com que no poden passar, però que els senyors georgians sí que passen. O sigui que és un rètol fals. Veieu el que us deia? Un georgià. I ja us deia que aquí la normativa s'ha d'agafar amb pinces. Ara estem fent una pujada bastant exigent fins a un restaurant que es diu Five Seasons i des d'aquí ve el que és la part més bonica de l'excursió. Si poguéssim arribar al pas, que són 3.000... Ui, acabo de xafar una caca. Al pas, que són 3.000 i pico metres, Adéu, senyor. Aquest pont crec que aquella noia va per un lloc millor, no? ens està agradant moltíssim, molt. Comparat amb la d'ahir, això és brutal, xecs. O sigui, és un espectacle. Mireu quina pedazo de muntanya tenim aquí al davant. Uau! Que bonic. Doncs ja veieu quina meravella. Aquestes són les coses per les que nosaltres viatgem. Ja sabem que hi ha gent que s'enfada quan diem que
que perquè hi ha turistes i no sé què. Doncs és que aquí hi ha 4 turistes i és molt, molt, molt bonic. Llocs sense massificació, amb un espectacle increïble. I vosaltres direu, i no teniu por de pujar en aquests llocs? Perquè realment això fa una mica de por. Doncs no. Per què? Perquè estem super tranquils amb la nostra assegurança, que és Escrivà Segur. Us poden fer una assegurança de viatge a mida. Ells són especialistes en això. I a més, són de casa. Escrivà Segur. Contracteu-los i així ens feu un favor a nosaltres. I aquí a baix us deixo l'enllaç perquè podeu tenir el 5% de descompte amb el nostre codi ONTRAVELING. Vinga, gaudiu d'aquestes imatges, que ara en venen més. Hem arribat fins a aquest punt. Ja veieu la de neu que hi ha aquí al darrere i la que hi ha cap allà i la que hi ha cap allí. Allà baix tenim el riu. Ara baixarem una mica. Són les 12:30. Portem... quantes hores, Noé? 3 hores ja. Portem 3 hores de caminata. Això vol dir que hi ha 3 hores més de baixar. Crec que farem una miqueta més i ja tirarem enrere. M'esfonso! M'esfonso! Bueno, aquí això ja comença a ser una mica dramàtic. Farem una miqueta perquè no digueu. Aquí hi ha neu. Hi ha bastanta neu. No portem els equips necessaris. Ja veieu, No sé si no cauré. I més a punt de caure. Tinc les mans ocupades i no puc caminar. Llança-ho. Doncs res, aquí és on nosaltres acabarem la nostra travessa d'anada, perquè ara hem de tornar. Bueno, tampoc no sé com vols travessar això. Doncs què farem ara? Doncs ja ho donarem per finiquitat. Exacte. Hem arribat on hem pogut, hem trepitjat neu. És molt difícil caminar per la neu sense grampons, sense equip. Les meves sabates no són Gore-Tex, són unes sabates normals. No portem pals, bueno, todo mal. Todo mal. Bueno. Però ens ho hem passat superbé. Exacte, ens ha agradat molt, una excursió molt guapa. Molt xula, molt xula. 100% recomanable. Sí, ara el camí de tornada només, que són 3 hores, Exacte. La muntanya és fabulosa. Bueno, doncs vinga, que l'Òscar hi va, tu. S'hi ha llançat el tio, Bueno, l'Òscar se m'ha fotut de cap. Bueno, a veure, tampoc ha sigut un... Sí, ha sigut de cap. Sí. Baixant cap al poble de Juta, l'última baixada, era bastant empinada, m'ha relliscat el peu esquerre amb una pedra, he anat a posar el dret també m'ha relliscat, i llavors jo... Sí. Llavors, quan he vist que ja era a terra, m'he tirat cap aquí. Clar, bueno, el braç no s'ha fet gaire cosa. No res, però encara és brut. I aquí ja veieu, m'he fotut un trep aquí. Ensenya-me'l, ensenya-me'l. Sembla ser... Però que estiguin tranquils el senyor d'Escrivà Segur, perquè no és res. És una rascadeta i no aniré ni a l'hospital ni enlloc. No, de fet, no em fa gens de mal. Ja veieu que puc doblegar.
Res, amb una mica de marcromina i au. Exacte, Com els nens petits. Bueno, senyors, anàvem cap a la frontera i se'ns ha encès el llum de l'oli, que la liem, perquè millor posar-ne aquí que no a Rússia. A més que res que aquí podem pagar amb targeta. Clar. Bueno. Ja han posat l'oli, ja estem de camí a la frontera. A veure quant de temps estem, perquè aquí hi ha gent que s'ha estat tot el dia perquè la tabalen.